El president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha signat avui al monestir de Santa Maria de Lluçà la llei de creació de la comarca del Lluçanès. A l'acte també han participat la consellera de la Presidència, Laura Vilagrà, alcaldes i alcaldesses actuals, exalcaldes, membres de la plataforma El Lluçanès és Comarca i representants dels Consells Comarcals d'Osona i el Bages. La nova comarca la formen 9 dels 13 municipis on l'any 2015 es va fer la consulta. Bona nit. Des del Consorci del Lluçanès i la plataforma deien avui que confien que la comarca acabarà sent amb els 13 pobles. De seguida ho expliquem amb més detall. Aquest dimecres ens deixa altres notícies destacades. Nou clam d'usuaris i de representants polítics demanant millores a la R3 després de la caiguda de la catenària sobre un vagó aquest dimarts al vespre a Manlleu. La policia local ha identificat 5 persones per haver pintat el tren avariat durant la nit. La Fira de la Llavor de Roda de Ter s'ha centrat en com fer front al canvi climàtic des de la sobirania alimentària. La formaven una trentena de parades i l'organització en fa un balanç positiu. El biguetà Mike Molist, ara jugador d'Altona, es retira. Al llarg de la seva trajectòria ha passat per una desena d'equips. El Vic Riu Primer femení, d'altra banda, va caure aquest cap de setmana al camp del Sea Cull. El monestir de Santa Maria de Lluçà ha estat l'escenari escollit per escenificar la signatura de la llei de la nova comarca del Lluçanès després de l'aprovació la setmana passada per part del Parlament de Catalunya. El president de la Generalitat, Pere Aragonès, i la consellera de la Presidència, Laura Vilagrà, han estat en un dia històric per al territori en què hi han assistit alcaldes, alcaldesses, alguns dels seus predecessors i impulsors de la plataforma El Lluçanès és Comarca. Un lloc històric per un moment històric. El monestir romànic de Santa Maria de Lluçà ha estat l'escenari aquest migdia de la signatura per part del president de la Generalitat, Pere Aragonès, i la consellera de la Presidència, Laura Vilagrà, de la llei de Constitució del Lluçanès com a comarca que va aprovar el Parlament la setmana passada. En aquest dia històric hi han estat també alguns dels impulsors de la reivindicació, alcaldes, alcaldesses, exalcaldes i representants dels Consells Comarcals d'Osona i el Bages i les dues diputades osonenques al Parlament, tot plegat al mateix lloc on el 2002 es va signar el manifest que obria la reivindicació que ha acabat donant fruits. No és una qüestió de romanticisme, sinó que és una qüestió de practicitat i també de necessària cohesió social. Són aquests intangibles que fan que la comarca del Lluçanès hagi estat reivindicada com a tal durant molt de temps i avui esdevingui una realitat. Quan es confia en la ciutadania, aquells impossibles que ens han dit moltes vegades esdevenen possibles. I això és aquesta lliçó del Lluçanès també és per la Catalunya sencera. És un projecte de llei que, evidentment, dona resposta a la reivindicació democràtica que es va expressar en una consulta, respectant les opcions dels municipis que varen votar no. I en aquest sentit, i ho han vist, no hem volgut imposar res, al contrari. Per tant, la porta és oberta, hi ha sortides, hi ha solucions, hi ha maneres d'adaptar-nos durant tot aquest temps a les realitats dels municipis. La comarca comença a caminar oficialment amb 9 dels 13 municipis que històricament han format el Lluçanès. Des del Consorci, la plataforma Lluçanès és Comarca deien de nou en l'acte que confien que la resta de pobles s'hi acabi sumant. Ho hem d'entomar tots, aquesta legislatura, sense retrets, tant alcaldes com partits com la gent del territori, de mirar de sumar més municipis aquí. Jo crec que aquí tenim una feina durant aquests 4 anys d'integrar gent, perquè el Lluçanès, com sabeu, i tothom l'entén tal com és, no? amb 9 municipis com ha quedat. Avui, però, som comarca. I això té un abans i un després. Sabem que els nostres poblets tenen futur i força. Cal caminar endavant per les persones i per la comarca. I no oblidar mai que els que avui encara no la conformen els trobem ja a faltar. El Consell Comarcal es crearà d'aquí a 4 anys i fins llavors una mancomunitat en serà l'òrgan gestor. Després de la signatura, la jornada Santa Maria de Lluçà ha culminat amb una foto de família, una imatge per enganxar en una nova pàgina del llibre d'història del Lluçanès, que ja és la 43a comarca.
Aquest és el moment, ahir al vespre, que els viatgers surten corrents d'un tren a l'estació de Manlleu després de la caiguda de la catenària sobre el comboi que va provocar una flamarada. No hi va haver ferits. El vídeo s'ha fet viral a les xarxes socials. La incidència va obligar a aturar la circulació de trens i establir un transport alternatiu per carretera pel centenar d'usuaris afectats. El servei s'ha restablert aquest matí, després que tècnics de l'operador d'infraestructures ferroviàries hagin treballat a la nit per solucionar la incidència. A primera hora, el tren avariat encara era a l'estació, amb les pintades que un grup de 6 persones, arribades de Badalona i Cerdanyola, hi han fet durant la nit. La policia local ha identificat 5 d'aquestes persones. L'Ajuntament manlleuenc ha demanat explicacions a Renfe i a DIF i reclama un servei de tren digne per la població i el desdoblament de la R3. El consistori i també el col·lectiu d'usuaris perquè no ens fotin el tren situen la incidència d'ahir com un nou exemple de les deficiències derivades de la manca d'inversió endèmica a la línia. Entenem que és un accident molt greu de seguretat, que hi ha hagut risc per les persones. I això és molt greu, s'ha d'investigar, s'ha d'explicar, corregir, evitar absolutament. És el resultat d'aquest abandó prolongat de quasi 3 dècades per part de DIF, tot el que és infraestructura, Renfe també el que competeix, en aquest cas és a DIF. El que ens interessa bàsicament és saber si es tracta d'un fet puntual produït per la pluja d'ahir, o bé es tracta del que ens temem, no? Que sigui fruit de la manca de manteniment i d'inversions que fa Renfe Adif a la línia Barcelona-Puigcerdà i concretament a la nostra àrea. Doncs hi va haver gent que ho va veure, que hi havia trens allà, i va haver-hi un turisme d'incivisme. 5 persones d'un total de 6 van ser identificades, vam poder també localitzar el vehicle amb el qual van arribar aquestes persones a la nostra població i vàrem també poder quedar-nos o retenir tot aquest material que havien fet servir per fer aquests danys als vagons i aquestes pintades. L'episodi d'ahir a l'estació de Manlleu ha tingut transcendència més enllà d'Osona i també en clau política. Des de Lluçà, el president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha dit que davant la unanimitat que hi ha a Catalunya de la necessitat de millora a Rodalies, el govern central ha de respondre i ha tornat a reclamar el traspàs del servei a la Generalitat. I també s'hi ha referit el conseller de Territori, Juli Fernández, en un acte d'Esquerra Republicana a Vic, que ja estava previst abans de la incidència d'ahir a Manlleu i que tenia per objectiu denunciar les problemàtiques del servei de Rodalies. A les 12:03 d'aquest dimecres, 11 minuts més tard del previst, el conseller de Territori, Juli Fernández, arribava amb tren a l'estació de Vic, on el rebia una delegació de representants i candidats d'Esquerra Republicana. Una visita que Fernández ha dit que tenia programada des de fa dies i que ha coincidit amb l'incendi que ahir a la nit va provocar la caiguda de la catenària en un vagó a l'estació de Manlleu. Un incident greu que per Maria Balasch, cap de llista dels republicans a l'alcaldia de Vic, fa més que evident el maltractament sistemàtic per part de l'Estat espanyol que des de fa anys pateixen els veïns i veïnes de la comarca. Un exemple claríssim és el que va passar ahir a l'estació de Manlleu amb l'incendi de la catenària, on hi podien haver hagut ferits i fins i tot morts. No? Suposo que fins que no passi alguna cosa molt greu no hi haurà cap moviment per part de l'Estat. Estem cansats de que diguin que aboquen tants diners i que això sigui només sobre paper i que en definitiva no s'acabi fent res, no? Sobretot a Vic, creiem que aquest pla que també ara estan parlant no arriba ni al desdoblament de la línia. Per tant, torno a repetir, és un maltractament que estem rebent els ciutadans i les ciutadanes de tots els pobles i ciutats, i en aquest cas, en concret, de Vic. Per la seva banda, el conseller, usuari habitual del tren, ha lamentat l'estat de Rodalies, una xarxa que registra incidències greus 8 de cada 10 dies. Per desgràcia, el que ens passa de manera habitual, de manera freqüent, gairebé cada dia, 8 de cada 10 dies, o si ho voleu d'una altra manera, des de que ha començat l'any fins al mes d'abril, només 22 dies no hi han hagut incidències greus. Per tant, el que és la normalitat és doncs el que vam veure ahir aquí a la R3 a Manlleu. La gent que utilitza Rodalies cada dia, la gent que hi va treballar amb Rodalies, la gent que va estudiar amb Rodalies, no necessita dades. Ja ho sap, ja sap quina és la situació. I això és una situació que no és bona ni pels ciutadans i ciutadanes, ni és bona per la competitivitat del nostre país. En aquest sentit, el conseller ha demanat responsabilitats a Renfe i a DIF, però també a la ministra de Transport, Raquel Sánchez. I qui té les responsabilitats, qui ha d'assumir responsabilitats, és qui té a dia d'avui capacitats d'inversió, de gestió,
sobre les infraestructures, i per tant és aquí on necessitem que es defensin els interessos dels ciutadans i ciutadanes. A banda dels candidats de Vic i Sant Pere de Torelló, el president del Consell Comarcal d'Osona i alcalde de Sant Julià de Vilatorta, el republicà Joan Carles Rodríguez, també ha fet costat a Fernández durant la seva visita aquest matí a la capital osonenca. I en l'espai que dediquem a repassar com es presenten les eleccions del 28 de maig als municipis d'Osona, avui ens desplacem fins a Sant Pere de Torelló, la població més gran de Catalunya on es presenta una única llista. És la d'Entesa per Sant Pere, associada a Esquerra Republicana, i que de nou lidera Jordi Fàbrega, un dels alcaldes més veterans de la comarca. Iniciarà el seu setè mandat en el càrrec un cop passin els comicis. Diu que és candidat perquè així ho ha volgut el grup i també perquè ell, per ell, ser alcalde també és vocacional. Primer, la confiança de tot un grup i que he estat a disposició amb el meu càrrec, dient si hi ha alguna altra persona que em vol substituir, endavant. I en segon cas, perquè jo sempre he afirmat que si una cosa he après a estimar, a apreciar, és el meu municipi. De fet, si una cosa jo faig, diria, no només per idees, sinó també un element que se'n diria vocació. Jo compararia, i permeteu-me l'expressió, a vegades amb aquell metge, aquell professor, aquella persona que estima molt la seva professió, la seva dedicació amb allò que realitza, no? Que hi ha novament, més enllà de professió, que és la vocació que tens per una tasca. Doncs jo també tinc una vocació com a alcalde de servei. La pluja va obligar diumenge a tancar abans d'hora la Fira de la Llavor de Roda de Ter. Els reptes que planteja el canvi climàtic han centrat l'onzena edició de la mostra, que una vegada més ha servit per reivindicar les llavors produïdes pels agricultors locals fora dels circuits comercials a gran escala. Fa gairebé 10 anys que a Roda de Ter hi va néixer el Banc de Llavors, un espai pensat per preservar les llavors produïdes pels agricultors locals fora dels circuits comercials a gran escala. Llavors que aquest diumenge van exposar-se a la Fira de la Llavor, una proposta que en la seva 11a edició s'ha centrat en com s'ha de fer front al canvi climàtic. De fet, aquesta temàtica, evidentment, no, guarda molta relació amb el tema de la Fira, que és el posar a davant de tot, no, com a centre la Terra, no, i el canvi climàtic, doncs, malauradament, és una constant que estem patint ja des de fa diversos anys i, per tant, és el segon any que l'hem agafat com a temàtica central, però aquesta vegada més basada en la sobirania alimentària i què podem fer nosaltres per intentar, doncs, que mitigar una mica aquests efectes del canvi climàtic. La jornada va començar diumenge amb una passejada d'herbes remeieres i va continuar amb una xerrada sobre sobirania alimentària. Entre les parades de llavors, planters i productes de la terra que durant tot el dia van tallar el trànsit de vehicles a la muntanyeta, hi havia Pere Bosch, un dels impulsors del Banc de Llavors de Roda, que celebrava un any més la bona acollida de la fira al municipi. I els objectius bàsics són recuperar llavors antigues d'horta, cultivar-les nosaltres per veure que sigui realment la varietat, perquè hi ha algunes verdures que tenen molt creuament, i llavors, a partir d'aquestes llavors que ja sabem que són cultivades per nosaltres, en fem planter, com tot aquest que hi ha aquí, i l'oferim a la ciutadania perquè pugui tastar les llavors antigues, els fruits de les llavors antigues que havien fet els nostres avants passats. Els organitzadors de la fira en feien diumenge un balanç molt positiu. La cirereta final va ser la que més desitjaven tots els que conreen la terra, un bon ruixat. La mostra d'entitats i músiques de Vic va reunir dissabte al passeig una setantena d'associacions de la ciutat. L'objectiu d'aquesta cita, que arribava a la 19a edició, és donar veu a les entitats de cara a la ciutadania i també facilitar el treball en xarxa. El treball en xarxa, volem dir, entre les associacions. Una setantena d'entitats de les 300 que formen el panorama associatiu de Vic complien dissabte la Rambla del Passeig en la 19a edició de la Mostra d'Entitats i Músiques de Vic. El bon temps va fer que des de l'obertura a les 5 de la tarda l'espai s'omplís de públic. El temps va acompanyar un factor important per a l'èxit de la convocatòria que, a més de ser un aparador per als col·lectius participants, també facilita el treball en xarxa entre les entitats. El que és important per això és això, el treball que fan entre ells, que es van coneixent, estan aquí parlant, estan aquí treballant, estan aquí col·laborant, i que també, evidentment, la ciutadania és molt important que vingui. I, per tant, estic molt content i aquesta vegada jo crec que,
que ha estat un èxit de participació. Volem aconseguir que la gent pugui venir a ballar sardanes, aconseguir gent que pugui entrar a la colla, i llavors, mira, que la colla pugui tirar endavant. En els dos escenaris, al llarg de la tarda, hi van haver diverses actuacions, amb música, lectura de poemes o exhibició de balls. Una de les entitats que hi va actuar va ser l'Associació Poble Indígena de Biafra, que reclama la independència d'aquest territori, ubicat a l'actual Nigèria. El nostre líder, que es diu Màxim Nnamdi Kanu, està a la presó, li van arrestar perquè ell vol que aquest poble sigui un país una altra vegada. I el nostre objectiu aquí és que la gent conegui la nostra història i que ens ajudin també a que això arribi a les persones que tinguin més poder per ajudar-nos a tenir la nostra independència. La mostra d'entitats també oferia activitats esportives i tallers i la possibilitat de participar en una gimcana. El futbolista biguetà Mike Molist penja les botes. Amb 35 anys, posa punt i final a una gran trajectòria dels terrenys de joc de molts camps catalans. Va començar a l'OAR Vic i ha passat per equips com el Premià, el Manlleu, el Vic o el Girona B, entre d'altres. Una trajectòria que acaba al Tona, després d'haver guanyat una Lliga i pujar a Tercera Federació. En una entrevista al Temps Afegit del Nou TV, desgranava els motius pels quals ara s'ha volgut acomiadar del món del futbol. L'edat és un factor, al final ja tinc 35, faré 36, ja és una edat que potser t'ho has de plantejar, no? Tens més responsabilitats, tens una feina estable, tens família, ara tinc una nena petita, però ara jo crec que ja havia arribat el moment, crec que potser he fet el que havia de fer, o en aquest sentit, doncs de plegar i de fer altres coses, que també tinc ganes de fer altres coses. No? Clar, les millors vivències al final és quan, almenys en el meu cas, quan l'equip o quedes primer o puges de categoria o... Són situacions especials que no es viuen cada temporada, ni molt menys. Abans d'anar a Llagostera no havia pujat mai no havia guanyat mai cap Lliga. I resulta que l'any de Llagostera guanyo la Lliga, pugem, l'any següent amb el Girona B guanyem la Lliga, pugem, i els dos anys següents amb el Tona guanyem la Lliga i el primer no pugem, però el segon pugem. Vull dir que costa aquestes situacions. I jo tinc la sort de viure-les al final de la meva trajectòria, no? Després de 9 jornades sense perdre, el Vic-Riu Primer va caure clarament al camp del Cegull, el segon classificat de la primera divisió nacional femenina, per 4-0. El resultat va ser exagerat pel partit que van fer les biguetanes, que tenien moltes baixes i que van patir també la manca de definició. Les locals ja van marcar a la primera opció que van tenir, un córner olímpic que va deixar l'equip usonenc tocat. El Vic va tenir el control en els minuts següents, però no va aconseguir materialitzar les ocasions. A la mitja hora de joc arribaria el 2-0 pel Cegull en un xut que va entrar per l'esquadra. A la segona part, les biguetanes van fer un pas endavant i van disposar de més accions de perill, però sense sort davant de la porteria. I les locals van tornar a ampliar l'avantatge amb el 3-0 de vaselina i ja al descompte aconseguirien el quart. El Vic-Riu Primer és sisè a la taula i tanca la Lliga aquest diumenge vinent a casa contra el Saragossa. Del 13 al 21 de maig, els museus d'Osona se sumen als actes del Dia Internacional dels Museus. A banda de les habituals jornades de portes obertes, els equipaments ofereixen al llarg d'aquesta setmana activitats excepcionals. L'objectiu és apropar el patrimoni de la comarca al públic a través de les jornades de portes obertes i activitats per a tots els públics. Museu, sostenibilitat i benestar. Aquest és el lema que marcarà el Dia Internacional dels Museus 2023, una festa que se celebra anualment a l'entorn del 18 de maig i que a Osona es desplegarà del 13 al 21. Un any més, l'objectiu és apropar el patrimoni de la comarca al públic a través de jornades de portes obertes i activitats per a tots els públics. Al Centre d'Interpretació del Camp de les Llosses de Tona, aquest dimarts, representants de tots els equipaments usonencs van anar desgranant la seva pròpia programació. Van obrir el meló les anfitriones que, juntament amb el Museu del Pa de Tona, oferiran un esmorzar medieval. És un pa mitjaval, pa de la gent benestant, s'entén, fet de farina de blat normal i farina de forment. El forment és un cereal que no n'hi ha gaire de forment, és un cereal però que dona molt bon gust al pa. No porta gluten, és un cereal sense gluten i s'ha de treballar una mica
amb molta cura. El Museu Arqueològic de l'Esquerda, la Joia de la Corona, serà una visita teatralitzada a càrrec de l'actor Gerard Bidegueny. És una proposta que ja fem altres anys i és un esperit que volta pel museu que ens explica la història de l'Esquerda. A pocs metres de la seu de la Fundació Miquel Martí Pol, el dia 19 de maig s'hi farà un taller de recitació poètica que anirà a càrrec de la rapsoda Anna Miralpeix. L'objectiu d'aquest taller és trencar el gel, que tothom perdi la por en dir poesia a veu alta, tots ens encanta que ens expliquin contes, ens recitin, i ens fa una mica de vergonya fer-ho amb algú al costat, sobretot si és la primera vegada que ens enfrontem en un text. Hem de perdre la por, hem d'agafar tècniques i hem de gaudir del plaer de la literatura en veu alta. A Vic, el plat fort de l'edició es viurà aquest dissabte al Museu d'Art Medieval, que un any més acollirà la Nit dels Museus. Una proposta que comptarà amb la projecció de Citizen Doc a la plaça Bisbe Oliva i amb una actuació de l'Orquestra Inclusiva de la Universitat de Vic. Tindran ni més ni menys que 60 persones, 60 músics, de tota mena, n'hi ha professionals, n'hi ha que no ho són, n'hi ha persones amb diferents discapacitats, diversitat. No sé si l'heu sentit mai, però és una experiència fantàstica. A més, farà un assaig, no farà un concert. I per tant, ja hem parlat amb el director, amb en Lluís Soler, que porti un micro i la gent pugui escoltar com donen les instruccions, etc etc. Pensem que serà una experiència interessant. A la Casa Museu Verdaguer, el Dia Internacional dels Museus coincidirà amb la Festa Verdaguer, un programa que arrencarà aquest dijous i s'allargarà fins l'11 de juny. I a Torelló, al Museu de la Torneria, s'han seleccionat 10 objectes vinculats amb el món de la sostenibilitat. Un és el pot de l'aigua cuit, que en tenim un d'antic molt xulo, que es feia al bany Maria. Per tant, el que ara anem a la ferreteria a comprar cola de fuster, la cola blanca, doncs abans no existia com a tal, sinó que es feia amb el bany Maria. Finalment, el Museu del Ter, per commemorar el Dia Internacional dels Museus, proposen una visita teatralitzada per l'equipament sota el títol L'Esperit del Ter. És un producte que tenim des de fa molts anys, que és una visita teatralitzada, que és L'Esperit del Ter, amb aquesta voluntat de recordar les fàbriques del segle XIX i el tèxtil una mica com funcionava. Una visita que es farà el dia 21 a les 12 del migdia. Ho deixem aquí per avui. Demà hi tornarem amb més notícies. Els agraïm l'atenció. Que vagi molt bé. Thank you.